Hola, gravem aquest vídeo per dir-vos tres coses. La primera cosa és que us volem agrair a les més de 400 persones que ens heu fet confiança aquests dies i que ja us heu fet subscriptores d'octubre. Moltíssimes gràcies. La segona cosa és que som més de 400 persones, però si en som més podrem ser més forts per combatre les mentides de l'IBEX. Per tant, si encara no ho heu fet, us demanem que passeu per octubre.cat, mireu el projecte i si us fa peça, doncs us feu subscriptores. Si teniu qualsevol dubte, ja sabeu, podeu enviar-nos un missatge al 686 99 11 37. I la tercera cosa, i segurament la més important, és que totes hem de fer una reflexió. Necessitem tenir informació veraç. La informació és un dret i no ens el podem deixar prendre. I hem de comprometre'ns a lluitar per tenir-lo i perquè sigui un dret per tots. Des d'octubre us proposem aquesta idea, però sobretot el que pensem és que cal fer costat a tota la gent que està lluitant pel periodisme, perquè hi hagi un periodisme veraç i no pas perquè el periodisme estigui en mans de l'IBEX. Per això us demanem que col·laboreu amb Octubre, però sobretot us demanem que col·laboreu amb tota la gent que arreu del país està treballant perquè hi hagi una informació lliure. Per tant, col·laboreu amb Octubre, col·laboreu amb La Directa, col·laboreu amb VilaWeb, amb Crític, amb La Mira, amb Setembre, amb Nació Digital, amb la pel·lícula sobre Guillem Agulló, amb la revista del vostre poble, però col·laboreu, perquè aquesta és la base d'una societat lliure. I finalment, desitjar-vos que aquests dies pugueu descansar una mica, pugueu estar amb la família, pugueu estar amb els amics, en definitiva, pugueu estar amb la gent que més estimeu i que passeu uns molt bons dies. Moltes gràcies. Gràcies.